Vinc a buscar els llibres per la campanya, de Recicla Cultura. A l'Escola Pia Balmes fa 3 anys que quan s'apropa Sant Jordi recullen llibres utilitzats per tal que altres persones els puguin adquirir a un preu simbòlic. Els diners recaptats es destinen íntegrament a finançar els cursos d'alfabetització i llengua que la Fundació Servei Solidari imparteix des de fa 10 anys a més de 2.000 alumnes. Els han portat els nens de la nostra classe i en general són de la nostra edat. Aquest és La Cala de la Mort, és un llibre que vam llegir a la classe, però ja l'hem acabat i hem volgut deixar-lo aquí perquè és bastant interessant. Són els mateixos alumnes els que s'encarreguen de fer tot el procés, des de recollir els llibres fins a classificar-los per després revendre'ls. Això infantil. Estem classificant aquests llibres, els classifiquem segons l'edat, si és un còmic, si és ja per llegir als grans. Després també mirem que estiguin en bon estat i així podem reutilitzar-los. Els mateixos llibres serveixen per uns altres i no cal anar-los comprant després perquè després els tens morts en una estanteria. Aquesta és la filosofia que mou el Recicla Cultura, que enguany arriba a la tercera edició amb un esperit renovat. Ja s'hi han sumat 80 punts en els quals tenim escoles, universitats, biblioteques, entitats i empreses i podem calcular més o menys que unes 50.000 persones aquest Sant Jordi reciclaran cultura a favor de la inclusió social. L'import dels llibres és simbòlic, un donatiu voluntari per donar una nova vida als llibres alhora que contribuïa a l'alfabetització.